Jaume Leiva va començar a destacar en l'atletisme local, guanyant les curses de Festa Major i també les primeres edicions de la Santi Centelles, la germana petita de la mitja de Terrassa, i algunes de les més reconegudes Sant Silvestre. Fins que va donar el salt a la distància dels 21 quilòmetres, posicionant-se ja entre els primers classificats. No s'hi dedicava professionalment perquè ho combinava amb la feina d'entrenador personal al Terrassa Esports, fins que hi va apostar plenament. El seu primer gran èxit va arribar amb el títol de campió d'Espanya de mitja marató el 2012, que li va obrir les portes a la internacionalitat, any en què també s'imposa a la Veovia Sant Sebastián, una de les curses més exigents i prestigioses a nivell estatal. Un any després, però, l'agarenc ha de passar pel quiròfan i s'està 2 anys sense competir. Però torna al seu millor nivell. El 2015 finalitza segon a la Veovia i l'edició del 2018 es fa amb el triomf en un any on aconsegueix la seva plusmarca personal en la mitja de València i finalitza tercer al Campionat d'Espanya. Èxits que no passen desapercebuts per al seleccionador, que el convoca per disputar el Mundial de la Distància. Va ser el seu darrer gran any. Les lesions i una inoportuna pandèmia es tanquen definitivament un dels millors fondistes que ha donat Terrassa.